El 14 de maig de 1925 naixia a València Maria Beneito, escriptora i poeta que, amb la seva obra, es convertiria en una veu imprescindible de la literatura valenciana del segle XX. La seva trajectòria vital, marcada per moments difícils i per una ferma vocació literària, es pot llegir com una història de retorn. El retorn a una llengua, a una cultura i a una identitat que mai no va abandonar del tot. Quan encara era una xiqueta, la seva família es traslladà a Madrid. Allí, immersa en un entorn on el castellà era la llengua única de l'escola, Maria va créixer lluny de l'ús quotidià del valencià. Tot i que també escrigué part de la seva obra en castellà, en tornar a València ja de jove, retrobà la seva llengua d'origen i decidí convertir-la en el centre de la seva creació. Aquest reencontre no fou només personal, fou literari i cultural i marcà el rumb de tota la seva producció. Els inicis no foren fàcils, la família patí dificultats econòmiques i, durant un temps, semblava que el camí de la literatura quedaria relegat a un segon pla. Però Beneito, lluny de rendir-se, va aprofitar qualsevol oportunitat per escriure. Va establir amistat amb figures claus com Carles Salvador i Manuel Sánchez Guarner, autors essencials per a la literatura valenciana i defensors incansables de la nostra llengua, que la van animar a emprar el valencià com a llengua de creació. Aquella decisió, en una època en què la llengua patia una clara situació de minorització, va ser també un acte de compromís i de resistència cultural. Al llarg de la seva carrera, Maria Beneito publica obres que aborden tant la narrativa com la poesia. Entre les seues novel·les destaquen La dona forta, un retrat lúcid de la societat valenciana dels anys 60 i 70, La gent que viu al món i El riu és ple, inspirada en les riuades que afectaren la ciutat el 1949 i el 1957. En la seva poesia, el valencià esdevé un espai de memòria i d'arrelament, capaç de transmetre tant la intimitat com la realitat col·lectiva. El seu llegat no és només literari, és un recordatori constant que la llengua valenciana és part essencial de la nostra identitat. Beneito va demostrar que escriure en valencià no era una limitació, sinó una oportunitat per enriquir la literatura i connectar amb la memòria d'un poble, amb lectores i lectors de totes les generacions. Avui, el seu nom continua viu gràcies a iniciatives com les de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que, en commemoració del centenari del seu naixement, impulsa la reedició i la difusió de la seva obra. Aquest reconeixement situa Maria Beneito en el lloc que li correspon, al costat de les grans veus que han dignificat la nostra llengua i l'han projectada cap al futur. En temps de falles, la seva figura adquireix un significat especial. La festa, amb el seu esclat de llum, color i creativitat, comparteix amb l'obra de Beneito una mateixa essència, la voluntat de preservar i renovar la identitat col·lectiva. Igual que les falles s'alcen cada març per després renaixer de les flames, la llengua valenciana que Maria defensà continua viva, capaç de reinventar-se sense perdre les seues arrels, perquè, com es recorda a la seva obra, el valencià és més que una llengua, és una flama que il·lumina la nostra història i el nostre futur.